Bueno, ja estem aquí baix. Veieu? Herba. Sembla que els cortals sempre estaven, cortals o edificacions al costat de prats, perquè el bestiar pogués menjar. Sempre buscaven aquelles zones més planeres i assolellades. Podeu veure aquí. Un lloc perfectament assolellat, amb unes característiques bastant semblants a les d'abans. Sota d'una roca, un lloc pla, amb herba. I ara a veure si som capaços de trobar el cortal. Abans estàvem segurs qui era, perquè l'havíem vist amb el Google Earth, però aquí no. Aquí ens ho han dit a paraula. Que hi havia un lloc on encara es conservaven algunes parets, amb la qual es donaria la posició exacta del portal. És més, ens han dit que n'hi ha un i sota encara n'hi ha un altre. Ens han dit que és de Cal Gironi, cosa que no ens quadra massa, perquè Mas d'en Pere és de Cal Lliri. Sabem que des d'aquest portal, quan venien a buscar fusta, el Ramon Julià repartia les... allò sembla una paret. Sembla una paret. Per on baixem? Per aquí, cuidado, no, per allà. No rellisquem, no ens hi que la liem. Rellisquem sense càmera, sense catàleg. Bueno, garberes, per aquí. Oh, mira, mireu. Tatatxan, tatatxan. Rastres. El cortal de Mas d'en Pere. Què queda? Molt poca cosa. Però clarament al voltant de prats, una paret. La toponímia diu que era un cortal. Això s'ha d'adivinar. Nosaltres estàvem allà dalt, la fita. Sembla que el camí seria més aviat per aquí. Vinga, un saltet. Aquí hi ha moltes pedres. Anem a veure aquí, allà. No en tenien un pèl de tontos, Aprofitaven sempre la roca i així s'estalviaven fer tota una paret. Tot pedra seca sense un gram ni d'argila. Absolutament res. Allà veiem la pista que puja als Prats de Solanell. I aquí segurament això devia ser un mur. És curiós perquè aquest mur torna a ser circular, com el suposat castellet mitjaval, aquí al començament del poble. Ostres, tu. Mireu. Aquí està. Aquí està. Té una base aquí dalt. Un local aquí baix, partit en dos. I sí que devia ser un cortal, això, suposo. Just sota una roca. I més a baix ens ha dit el Joan que n'hi ha un altre. Això sí que ja seria... totes les pedres caigudes. De pedres caigudes. Bueno, jo hi ha l'altre. També és una edificació força gran. Força gran. Bueno. Ara trucarem. Per dir que arribem una mica tard i anirem a veure si n'hi ha un altre aquí baix. A fer unes fotos.